Bon dia, Wavers! Benvinguts un altre cop a la segona temporada de Visites al Campo. Som la Paula i l'Eric i avui ens acompanyareu a fer un correbars pels diferents bars de la universitat. Som-hi! Avui us ensenyarem quins són els productes estrella de cada bar de les diferents facultats de la UAB. I també preguntarem als UABers quin és el millor moment per anar al bar i per què van al bar. Ens trobem al bar de la plaça Cívica, el punt més cèntric de tota la universitat on venen estudiants de totes les facultats. Aquí el producte estrella són les patates braves, que quan fa bon temps venen molt de gust. ¿En qué momento sueles venir al bar de ingeniería? Me vengo aquí, desayuno, a veces como, depende. ¿Después de la clase o cuando tengo una zona libre? Una zona entre mig o después de clase. Mi producto estrella es el café con leche, yo lo adoro. El Baviera. El Baviera. El Baviera d'oferta. Entrepà de llom, bacon i formatge, patates i cervesa. Ens trobem a les carpes de Lletres i Psicologia. I aquí, sens dubte, Paula, el producte estrella és l'ambientàs que hi ha. Hi ha gent a totes hores, matí, migdia, tarda... Quan acostumes a venir al bar de medicina i per què? Per jugar a cartes. Sí, sempre sí. Juguem a cartes. I als cotilleos, òbviament. És el més important que es fa aquí. Per dinar, a vegades per estudiar, per repassar el que hem fet, per quedar, perquè és com un punt molt fixe. Hi ha el plat estrella, que és el pastís, que com es diu, Elena? El pastís matini. Sí. És el teu pastís preferit? És el meu pastís. Café antes de los exámenes sobre todo y después de comer para sobrevivir a la biblioteca toda la tarde. Yo acostumo a ir al bar quan m'ho diuen ells i per passar el rato, parlar i passar una bona estona en general. ¿Cuál es vuestro producto estrella? El meu tupper. Yo siempre me pido el bocata este. Café. Pues lomo y bacon y queso, muy vegetariano. Pràcticament cada dia que venim a la universitat venim al bar. Normalment quan acabem les classes, per estar, no sé, sí, per la sí, mitjana, sí, passar el rato. O quan estem fent un treball o qualsevol cosa, doncs un descans, venim al bar. Jo he de dir que de socials el que més m'agrada són les croquetes de bolets. Estem al lloc on més venim a dinar de tota la universitat. I aquí tenen un producte més que destacat sobre la resta. El wok. Els videos. Les pizzas. El wok. El wok. Les pizzas. El cafè amb gel. En quin moment del dia acostumem a venir al bar? Cada cop que podem. Quan sortim de classe, en els descansos, a l'hora de dinar, si ens hem de quedar a dinar perquè després tenim classe. Sempre. I si fa sol, encara més. És un lloc, un espai on podem socialitzar, estar amb les amigues, menjar, que també sortim amb gana, i ens ho passem bé. El producte estrella del bar de traducció i educació són els paninis, però en concret els de formatge. Estan boníssims. El panini! I per últim, aquest és el bar més especial per nosaltres, que és on passem més hores i aquest és el de la nostra facultat. Així és, Paula, i aquí t'he deixat tu que diguis quin és el producte estrella. Evidentment, el croissant de xocolata. És una bomba. Què, Eric, ara que m'ha acabat el correbars, m'has de dir, quin producte t'ha agradat més? No sabria decidir-me, eh? El que més m'ha agradat, sens dubte, és l'ambient de tots els bars i que pots anar en qualsevol moment i la varietat de productes que tens. I vosaltres, Wavers, que ens ajudeu a decidir. Deixeu-nos als comentaris quin és el producte que més us ha agradat, doneu like si us ha agradat el vídeo i recordeu-vos a subscriure's al nostre canal. Ens veiem al pròxim vídeo!